Hola, benvinguts al Telenotícies de la Tele. En aquest espai esperem oferir un tipus d'informació més crítica, directa i sense embuts. El projecte de la tele es basa en donar un tipus de comunicació lliure i comunitària, centrada en els moviments socials. Així doncs, anem a començar amb el recull de notícies. Les manifestacions del 15 d'octubre acaben amb èxit en més de 1.000 ciutats de 90 països diferents. Les 20 persones acusades de delictes contra les institucions de l'Estat pels fets del Parlament ja han comparegut a l'Audiència Nacional. Les universitats catalanes es preparen per una jornada de vaga el proper 17 de novembre. Les redades racistes al Forat de la Vergonya augmenten en contra de la voluntat dels veïns. En motiu del Dia de la Hispanitat, el passat 12 d'octubre, diferents manifestacions contraposades s'han enfrontat en els últims dies. El col·lectiu trans ha dut a terme diverses accions a escala global contra l'estigmatització del col·lectiu. Santa Coloma de Gramenet busca alternatives celebrant el Festival d'Art Fars i el Saló del Còmic Social. I a l'Observador de la Informació veurem el tractament que ha rebut el 15O a Roma per part dels mitjans de comunicació massius i la manipulació informativa per part de Telecinco cap a Cuba. El 15 d'octubre, més de 185.000 persones van manifestar-se a Barcelona 5 mesos després de l'inici del 15M, 5 mesos després de l'inici d'un moviment assembleari que ha tingut repercussions arreu del món. Més de 1.000 ciutats en 90 països diferents van sortir als carrers per cridar la necessitat d'un canvi global immediat. Començant per Austràlia i Japó i acabant pels Estats Units, tot el planeta va viure unes manifestacions multitudinàries i contundents. Amb el lema de la indignació a l'acció, aquest 15 d'octubre Barcelona va ser de les ciutats més actives. Començant al migdia als barris, moltes columnes van anar arribant a plaça Catalunya per començar a les 5 de la tarda una manifestació que s'allargaria fins a altes hores de la nit en forma d'accions. Un cop a Arc de Triomf, la manifestació es va dividir en tres blocs: educació, sanitat i habitatge. L'ocupació de la Universitat UB del Raval ja s'havia iniciat divendres 14, però, després de la manifestació, la universitat va tornar a omplir-se d'estudiants i professorat que reclamaven una educació pública i de qualitat. L'acció, que aquí es va dur a terme, va consistir en el treball organitzat de tots els que s'hi trobaven presents. Dividits per educació superior per una banda i educació secundària i primària per una altra, es va dedicar el temps de debat a organitzar unes lluites futures, així com la vaga general estudiantil del 17 de novembre, dia de l'estudiant i just 3 dies abans de les eleccions generals. Les 1.000 persones que formaven el bloc de sanitat van encaminar-se cap a l'Hospital del Mar, on van realitzar activitats de protesta conjuntes com el desenvolupament d'una performance o l'encartellament de l'hospital, ja que la direcció del centre sanciona tot aquell treballador que manifesti la seva inconformitat. El tercer bloc, el d'habitatge, va agafar el metro fins a Nou Barris per ocupar un edifici de vivendes desocupades. Nou Barris és la zona de Barcelona amb un nombre de desnonaments més elevat. L'edifici ocupat pels manifestants, que es troba al carrer Almagro número 2, estava desocupat des de feia 6 anys. La finalitat d'aquesta acció està orientada a donar habitatge a 12 famílies, que a mesura que han anat passant les hores, 10 d'elles ja han anat ocupant les vivendes. La propietat de l'immoble s'atribueix a Cajamar, una caixa rural que juga molt amb la compra-venda d'immobles. Cajamar va presentar la denúncia als jutjats de Sant Feliu de Llobregat l'endemà, 16 d'octubre, i des d'aquest jutjat no van poder traslladar-la a la Ciutat de la Justícia de Barcelona fins dilluns 17. Ara queda saber qui s'encarregarà del cas i veure com es desenvoluparà el tractament de l'ocupació. Paral·lelament, a Madrid, els manifestants van ocupar un hotel desocupat des de feia més de 3 anys. Veient les accions de Barcelona, es van reunir per decidir si ocupaven o no l'edifici. En la mateixa assemblea, van decidir utilitzar-lo per la gestió social, però, degut a la necessitat de les famílies desnonades de tenir on viure, es van obrir les portes per a les dues funcions, d'un habitatge i d'un servei social. Seguidament, mostrarem un recull d'algunes convocatòries de diferents punts del món, unides totes per la denúncia contra polítics i banquers i per l'exigència d'implantar un control democràtic real sobre tots els aspectes que determinen la vida social a tots els països i regions del planeta.
L'Assemblea Ciutadana de Mèxic també va prendre els carrers el passat 15 d'octubre. En el seu manifest, cridaven per la unió de tot el món i contra la submissió a la por, la guerra, la pobresa, la injustícia, la violència, el consum, la corrupció, la manipulació mediàtica i la impunitat entre d'altres. En México, la educació, los bajos presupuestos en la educació. Yo soy estudiante y me gustaría que muchos mexicanos, que la gran mayoría de los jóvenes, fuéramos estudiantes también. Las personas que siempre hemos estado inconformes aquí en México, ¿cuándo vamos a reaccionar? Y yo creo que eso fue súper importante porque nos anima de alguna manera a todos. Sortint al carrer, a més de 20 ciutats mexicanes, van aprofitar per dialogar cap a una acció comuna. Cap a una acció en contra de la situació de violència i criminalització que la protesta social està patint a Mèxic. La verdad no sé qué vaya a pasar, pero pues simplemente es tomar la oportunidad. Los jóvenes son muy propositivos, eso da gusto a la gente adulta como nosotros, que los jóvenes estén proponiendo. Nos llegó la semana, hace como dos semanas a Coyoacán, y es un señor que le mandaron a la sobrina. Lo que estamos haciendo es hacer un pañuelo por cada muerto que llevamos en estos últimos años. Es hacerlo en plazas públicas precisamente para hacer evidente todos como parte de la sociedad somos responsables de esto, o sea, no nos podemos quedar callados. Este es un movimiento mundial y queremos ser parte de un cambio pacífico y en beneficio de todos. Vi que aquí en México estaba esto de tomemos la calle y dije, ¿por qué no? Vamos a apoyarnos. Més de 10.000 persones es van manifestar també a Santiago de Chile, lloc on es va dur a terme una marxa que va finalitzar en un acte cultural realitzat pels organitzadors. La marxa va estar principalment formada per treballadors i estudiants, aquests últims novament manifestant el seu descontent amb el sistema educatiu, moviment que es manté en lluita des del mes d'abril. El fet és que des dels anys 80, durant la dictadura d'Augusto Pinochet, l'Estat ha delegat gran part de l'educació al sector privat, fent-se càrrec només del 25% del finançament del sistema educatiu, mentre que el 75% restant corre a càrrec dels estudiants, elitització i privatització de l'educació que augmenten les diferències socials i de classe. ¿Qué es lo que hoy día te trae indignado a esta marcha? Lo que me trae indignado es la desigualdad social que existe en este país y en el mundo. Y estoy aquí por mi hija y por su futuro, porque quiero que más adelante ella viva en un mundo mejor. Educación gratis, pero principalmente por los que más se olvidan, por los animales. Así que vamos contra el maltrato animal. Hoy día nos trae indignado más que nada el sistema educativo por el que nosotros estamos luchando, el sistema político por el que queremos cambiar, el que no queremos ser manejados por estos malditos burgueses que controlan todo el país, controlan la empresa, educación, transporte. Principalmente porque en Chile está mal pelado el chancho, como se dice, los ricos ganan millonada y los pobres ganan una mierda y la clase media somos la clase media cagada. Ahora lo que me trae más indignado en realidad es el tema de educación y creo que lo único que hay que hacer como para solucionar esto es tener un poquito más de solidaridad por parte de la gente que realmente está como en los cargos más altos y yo creo que con eso se puede solucionar. La ley antiterrorista, el lucro en la educación, la represión del Estado chileno, las leyes contra el medio ambiente y las personas. Todo el mundo de injusticias que provoca este sistema socioeconómico que nos tiene a todos sumidos en una gran desigualdad en que los ricos cada vez son más ricos y los pobres cada vez son más pobres. Eso realmente me indigna y yo estoy luchando contra eso en cada manifestación, en cada protesta y en cada momento de mi vida. Mire, estoy indignada no por los chilipacos, le digo carabinero. Estoy indignada con ellos, con los despegos de los estudiantitos y por todo lo que están gobernando. Los ministros, todo eso me tiene enferma. Bueno, por la educación, por el gobierno que lo ha hecho tan mal hasta este momento y para que se vaya Piñera. Todo lo que nos han quitado, la información también es mala, por suerte existe la prensa alternativa, pero también tratan de hipnotizarnos por la televisión, tratan de que nos tengamos miedo, tratan de que estemos escondidos, y no, pues somos personas, somos gente, somos seres vivos y tenemos derecho a expresarnos, a reunirnos, a hacer fuerza todos juntos, que es muy importante eso. Eso me trae para acá. Vale, papito, que estoy bien. Cuídate.
Agraïm a la cadena alternativa xilena Opal que ens hagi proporcionat aquestes imatges. La imatge que ens ha quedat de Roma és aquella dels cotxes cremant, la caserna que s'incendiava, les vitrines trencades i la identitat generalitzada dels Black Bloc. Tot aquell que lluís una indumentària negra, amb caputxa, amb casc, bandera o passamuntanyes al cap, quedava etiquetat. És per això que ens hem endinsat en el conflicte d'aquella jornada de protestes i n'hem extret unes altres conclusions. A banda del que els mitjans ens volen fer creure, a Roma, a la plaça Sant Giovanni hi havia 300.000 persones, demostrant així una participació massiva per part de tot Itàlia. Gent desesperada que no arriba a final de mes, gent farta, humiliada, sobre qui recau el pes de la crisi actual i que, tot i estar desesperats i enfadats, no es rendeixen. És per això que la manifestació de Roma havia de ser positiva, per un moviment que podia haver iniciat el 15 d'octubre a reprendre les places d'arreu. Una minoria d'unes 300 persones va decidir no compartir els ideals del moviment indignat, determinant així el destí de la jornada de protesta. La policia, per la seva banda, sembla que comptava ja amb un pla preestablert: no intervenir fins que el caos s'hagués extès per tota la ciutat. Perquè ci sono anche dei bambini. A me non me ne frega un cazzo se ci muore un adulto. Sa quello che va incontro, un bambino, no? Si va a sentire! Els primers cotxes incendiats es van veure cap a les 3 del migdia, mitja hora després de començar la manifestació, mentre que la policia no va intervenir fins quasi les 6 de la tarda, quan els manifestants i una petita part dels Black Bloc es trobaven junts a plaça Sant Giovanni sense escapatòria possible. Tot i no saber els seus límits, es coneix la brutalitat policial, i és per això que quan van començar les càrregues, l'instint d'autodefensa dels manifestants va ser impossible d'aturar. Resultat de tot plegat, l'enfocament generalitzat dels mitjans en contra dels violents, mentre ningú es pregunta com està el noi de 15 anys que va ser atropellat per un furgó policial, o aquell altre agredit brutalment per la policia i que està en perill de perdre l'ull. Quants ferits hi ha hagut o com s'estan iniciant les persecucions a casa dels manifestants i detenint joves arreu de tota la República són aspectes que semblen quedar en un segon pla. Ara, a Roma, les manifestacions no estan autoritzades per com a mínim un mes. Com deia Malcolm X, si no esteu atents, els mitjans us faran odiar les persones que són oprimides i desitjar aquelles opressores. Els danys totals es valoren en 1 milió d'euros, dades a la vista de tothom, fetes públiques i jutjades per cadascú. Mentre, en canvi, altres porten a terme evasions fiscals per milions i milions d'euros i no se n'assabenta ningú. I seguim amb el moviment 15M, ja que les 20 persones acusades de delictes contra les institucions de l'Estat pels fets del Parlament van comparèixer a l'Audiència Nacional la primera setmana d'octubre. El divendres 7 d'octubre van començar les declaracions dels 3 primers imputats, que només van respondre a les preguntes de la defensa. La resta ho van fer el dimarts 11, però només va ser una compareixença formal, ja que es van acollir el dret a no declarar. Tots van quedar amb llibertat amb càrrecs i amb l'obligació d'anar a signar cada 15 dies a la Ciutat de la Justícia. Les 4 persones que havien comparegut directament a l'Audiència Nacional han recorregut la decisió del jutge Eloi Velasco d'estar obligades a passar per comissaria per realitzar les proves fisiomètriques. Cal recordar que el degoteig de detencions va començar el passat 3 d'octubre i que en total els Mossos han detingut 16 persones. 6 de les detencions es van efectuar dins l'operatiu organitzat pels Mossos d'Esquadra a la Ciutat de la Justícia per tal d'endur-se les 9 persones que hi havien acudit voluntàriament. Aquest operatiu ha estat molt criticat des d'àmbits de la mateixa judicatura a través del comunicat emès pel Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que va titllar l'operatiu de desproporcionat i de constituir un abús clar en l'exercici de la força. Els advocats que porten la defensa dels acusats han fet especial incís en que les detencions han estat del tot irregulars, ja que per entregar citacions no cal detenir... És una estratègia clarament repressiva. Si ho fas directament i de manera suau, pues la gent pues més o menys va o no va a l'Audiència Nacional i punt. Però si tu fas aquest goteig de tensions, sembres la por entre tot el moviment social del 15M. O sigui que és una estratègia clarament repressiva. Tot plegat
fa pensar que l'objectiu només era l'escarni públic de les detingudes i l'augment de l'arxiu de la base de dades fisiomètriques. Aquestes dades consisteixen a fer diferents fotografies on es calculen les característiques físiques de les persones per tal de facilitar la seva identificació. Tota la causa contra les participants del bloqueig al Parlament es va començar a instruir a partir d'una denúncia interposada pel sindicat de funcionaris d'extrema dreta Manos Limpias i que el jutge de l'Audiència Nacional, Eloy Velasco, va admetre a tràmit el passat mes de juliol. El sindicat Manos Limpias ha interposat diverses denúncies en els últims anys, com ara per la il·legalització de Bildu, contra la crema de banderes espanyoles i fotografies del rei, una denúncia al govern de Convergència i Unió per incitar la insubmissió per la sentència sobre la immersió lingüística de Catalunya i, finalment, la denúncia als convocants de la manifestació antipapa a Madrid, arrel de la visita del pontífex. D'altra banda, la resposta popular contra els processos judicials també ha estat contundent. El mateix dilluns 3 d'octubre, quan havien estat detinguts els tres primers imputats, unes 1.800 persones es van manifestar pels carrers de Barcelona. Quatre dies més tard, el dijous 6 d'octubre, 2.000 persones van tornar a sortir al carrer en una marxa que es va apropar fins a la seu del Departament d'Interior i a la Borsa, i que es va dissoldre a l'arribada d'Arc de Triomf.